Clar, jo el que penso és que no estem oberts davant de la realitat, estem tancats. O sigui, normalment donem per definitives les coses que hem viscut tota la vida. I llavors, el que ens planteja canvi, el que ens planteja novetat, el que ens planteja que hem d'anar a una altra cosa, perquè això no funciona, perquè els resultats de les proves que es facin són molt dolentes, suposem. Suposem, després n'hi van haver de totes, també n'hi van haver que no ho eren tant. I a més eren més o menys uns resultats dolents en uns aspectes, en uns altres poder no ho eren tant. Era simplement un instrument de dir, a veure, allò mateix que t'he dit al principi, de que es tracta de començar estudiant quina és la realitat que tenim. Doncs amb els nens igualment, una classe, estudiar la realitat d'aquella classe. Vaig voler ser tutor d'una classe. I bueno, com a tutor d'una classe vaig triar-ne una de petitets, perquè no em portés tanta feina a preparar-me les classes. I vaig triar quart d'ensenyança general bàsica, que eren els nens que tenien 10 anys. Em sembla que tenien 10 anys, 10 o 11 anys. Llavors, jo sempre explico una petita cosa, una cosa que és molt senzilla. El primer dia de classe obrim el llibre que teníem, que era un llibre de matemàtiques en català, de Casals, obrim la primera pàgina i els dic, comencem a llegir. A veure, tu, Jordi o Pere o el qui sigui, comença a llegir el primer pàrraf. Llegim un pàrraf i en llegim dos. I demano, a veure, els que hagin entès que aixequin la mà. Només un o dos de tota la classe aixeca la mà. Els altres no han entès res. És a dir, però és que encara no es tracta de parlar de matemàtiques, es tracta de llenguatge, és un tema de llenguatge. Llavors resulta que, per això allò que deia abans de llibres de text, home, esclar, uns llibres de text molt macos, però és que resulta que aquests llibres de text el nen no els entén. Per què? Perquè està feta la cosa des de dalt, des d'unes estructures, s'estudia que tal curs han d'aprendre això, el curs següent han d'aprendre allò altre, el curs següent han d'aprendre allò altre, i tot ha d'anar funcionant. I tot va funcionant, però el nen cada vegada és més ignorant. Per què? Perquè els nens se'ls posa en una situació que no és la que els hi correspon, ni en llenguatge, ni en matemàtiques, ni en res. No pot ser que els nens siguin com sardines d'una llauna gran de sardines, que totes són iguals i ben posadetes allà. El nen, cada persona humana, té la seva pròpia personalitat, té la seva pròpia manera de ser, té els seus condicionaments mentals, ha tingut uns problemes petits d'infància, per exemple, potser té un aspecte que no l'ha desenvolupat prou bé. Doncs va, escolta'm, si no té lesions, que sempre hi ha la possibilitat que la persona tingui unes lesions, que llavors s'han de tractar especialment, però si no té lesions, aquesta persona sempre és una persona apta si se la posa en el lloc que li correspon i se li dona les coses en el nivell que en aquell moment pot rebre. No anem enlloc, així, no anem enlloc. I, per tant, no ens estranyem si actualment continuem dient que l'escola és un lloc de crear ignorància. Bé, no sé si es diu així, ho dic jo. Llavors, una cosa que ens proposàvem amb Àgora, i parlo d'Àgora no perquè tingui ganes de parlar d'Àgora, perquè per mi era simplement un instrument que jo tenia, com podien ser un instrument uns llibres de text i com podien ser un instrument que vingués una persona d'aquí al poble a explicar una empresa perquè doncs, els nens també ho han d'aprendre, doncs per mi eren simplement Àgora, era un instrument que nosaltres teníem, que jo havia contractat perquè em tocava com a director que era, em tocava buscar solucions. Jo havia trobat aquesta solució, que no sé si ho era. Al meu entendre, encara continuo pensant que sí que ho era. Jo encara continuo pensant que era una solució com tot és parcial, això sí, i que no haguérem arribat al final, perquè és tan vast el món el que s'ha de fer, és tan gros el canvi que s'hauria de fer en tot, que potser no sé on haguérem arribat. Ara, haguérem arribat molt lluny, i això es va voler avortar, i lògicament, jo ho tinc molt clar, això, ho tinc molt clar. Àgora va ser el que se'n diu el boc expiatori. Perquè amb mi no s'hi podien ficar directament. Perquè algunes de les coses que atacaven de mi no ho podien dir obertament, que era perquè jo havia deixat de capellar, o perquè em havia ajuntat. No es podia dir determinades coses així per les bones. Havia de buscar un boc expiatori. I aquest boc expiatori era claríssim. Si, a més, aquesta gent, amb un hi havien quedat malament perquè li exigien massa, amb un altre perquè volien fer no sé què, amb un altre perquè no ens tenien prou en compte, perquè hi ha mestres que venen a dir és que nosaltres no ens tenen en compte els Àgora. Burro! Perdó, burro!
sí que et tenien en compte, més del que vols que et tinguessin en compte, perquè el que es volia era dir, escolta, hem de programar de nou, tu has d'aprendre a programar, nosaltres t'hi podem ajudar, eh? T'hi podem ajudar i t'ajudarem, però has de voler tu, has de ser-hi, no posar-te d'esquena amb les coses, sinó ser-hi amb les coses, eh? Què hi tens a dir, això? Ara, no es va titllar de secta mentre eren aquí a Torelló. El tema de les sectes encara no era vigent. El tema de les sectes va venir algun temps més tard, a nivell de tota la societat. O sigui, a nivell de la televisió i a nivell de diferents coses, es va començar a dir que hi havia sectes, i que hi havia sectes perilloses. I llavors es va crear com una mena de psicosi a nivell social contra sectes. I llavors, esclar, va anar estupendament bé, però el de secta va néixer amb el de Rània. Lo de Rània també anava massa enllà. I quan es va veure que la cosa anava molt enllà, i socialment anava molt enllà, perquè anava enllà, pensant en les persones, es va haver de, la competència va haver de destruir, de la manera que fos més viable, una feina, tot un projecte molt important que hi havia a nivell social. Que això, a veure si algun dia algú estudia en sèrio, perquè em sembla que val la pena d'estudiar-ho. Perquè jo, lògicament, després me n'hi vaig anar i vaig treballar-hi una temporada. Per tant, també sé bastant de què va. Home, no molt, perquè era una cosa molt més complexa, molt més vasta, no, però també he sabut de què anava. I també he sabut quin era el projecte. Jo fins a l'últim moment vaig pensar que l'assemblea encara votarien a favor. Per què? Doncs perquè, mira, jo pensava en el poder de la paraula, pensava que explicant bé les coses, com s'estaven explicant, doncs, i pensava que el pamfleto que van fer els professors, per exemple, qui tingués dos dits de front es donaria compte que allò era un pamfleto. Però es veu que no. Les coses tenen un altre poder. La malignitat, diríem, el morbo, coses d'aquestes, poden molt, i a més, jo més tard he anat sapient, doncs, que en aquella època, doncs, jo no ho sabia, esclar, lògicament, a mi no m'ho venia a dir ningú, però jo he sapigut, doncs, que inclús la gent, que hi havia gent que anava casa per casa a fer campanya contra meva. Jo tinc entès que hi havia equips de matrimoni de l'Eglésia, doncs, bueno, que es van significar molt per això. Alguns pensen que jo no ho sé, però jo perquè no he fet mai cap mal d'això a ningú. Jo accepto que la gent, jo no vull pas que la gent estigui a favor meu, i simplement que tothom estigui allà on vulgui, jo no he fet mala cara a ningú, ni he girat, ni he negat la salutació a ningú. Per altre cantó, hi havia gent molt sèria a la Junta de Pares. Jo, si algú vol mirar l'acte de l'assemblea última i vol veure la funció, o sigui, tal com va actuar el president, el Josep Coll, i com va actuar l'Estani Sala, que era el secretari, barretada, eh? O sigui, el tanto, Torelló hi ha de tot, com a tot arreu. Però hi van haver-hi gent molt seriosa, extraordinàriament, que van donar la cara d'una manera molt seriosa i que suposo que van saber el que els passava, vull dir que ho van sofrir-ho internament, eh? I encara podeu sofreixen, no ho sé. Tot, cadascú s'ho deu saber. Ara no recordo els noms, el número, però allà l'acte ja ho posa i l'acte ja l'he publicada amb el blog. Però em penso que hi van haver-hi encara almenys unes 60 persones que van votar a favor, a pesar de tot. Llavors hi van haver-hi uns 30 o 40 que van ser nuls, que van ser vots en blanc. De nuls només n'hi van haver dos, el de l'alcalde i un altre. Això ho he explicat. El senyor Vicenç Pujol, noms i cognoms, no sé el segon, sé que va votar a l'assemblea sense ser pare de família, perquè això es va controlar molt,
es van controlar el tipus de paperetes i tot plegat, doncs ell, com que tenia un gran afany pel bé de l'escola Roca Prevera, va demanar amb el veí que tenia, suposo, allà al seu costat, a l'assemblea, perquè va participar a l'assemblea, va demanar que li donés mitja papereta i va votar. Llavors, aquelles dues paperetes, com que les van partir per dos, aquelles dues paperetes van ser invàlides. Mira, que quedi constància, no fa per res, no. Per què han de passar 30 i pico d'anys sense poder dir res del Col·legi Roca Prevera d'aquella època? Per què encara ara els senyors que organitzen el 125 aniversari d'aquesta època no s'atreveixen ni a posar-hi petjada? Alguna cosa hi deu haver. Jo puc parlar de qualsevol època de la meva vida i de lo que sigui. Hi deu haver-hi gent que han d'amagar. És que em sembla que sí. I no en ficarem responsabilitats de les persones, però, esclar, les responsabilitats hi són, eh? Els que van votar contra aquella d'això, en són responsables, com jo sóc responsable de que, no sé, de si tallo una branca d'aquí, d'aquest arbre, o el que sigui. Tothom és responsable dels seus actes. Dels seus actes i de les seves omissions. Tots en són responsables. Torelló, no sé què seria, no ho puc saber, però estic segur que Torelló no seria el Torelló que és ara si allò no s'hagués fet. Per tant, alguna responsabilitat hi deu haver-hi d'algú. I algú deu tenir-ne mala consciència si encara ara no pot permetre que se'n parli públicament. Perquè jo no vinc a defensar res. Estic disposat a que se'm digui que vaig equivocar-me en moltes coses. No estic disposat a que se'm digui que no vaig tenir bona voluntat, ni que em va faltar il·lusió, ni que hi vaig dedicar-hi temps i forces i energies i tot el que vaig saber. Segur que amb molt poc coneixement, perquè, entre altres coses, érem aprenents, sobretot al principi, però després també érem aprenents. Però és que ser aprenent no és cap problema. Ser aprenent de la vida no és cap problema. El problema és que el problema són els que ja tornen de tot. El problema és els que ja ho saben tot. La Teresa Terricabres, que va ser un dels grans puntals que tenia jo en aquell moment a l'escola, perquè a més tenia una gran creativitat i era una dona llançada pels nens, per servir els nens i per treballar amb ells i per fer sortir tota la seva creativitat. La Teresa era una persona que tenia una gran set d'aprendre. Aprenia amb els nens, i els nens aprenien amb ella. Però és que no s'ha de fer res més. Ens hem de posar a crear, ens hem de posar al mig del cercle de les coses i a veure què surt. Si volem coses definitives, són totes falses. Per mi això és fonamental. No es tracta de crear sers adaptats a el que ja hi ha, sers que en diem obedients, sinó que el que es tracta és de potenciar la creativitat que tota persona, des de que neix, té dintre seu. I això en grup, això en societat. Fer que en societat aquestes persones aprenguin a treballar, aprenguin a crear, aprenguin a fer coses noves. El món està obert, el món és obert. El món, per més que el vulguem tancar, per més que posem, com diu el Machado, portes al camp, el món és obert. En aquella època jo estava molt convençut de que si podíem tirar endavant el pla que teníem, suposava un canvi molt radical, no solament a l'escola Roca Prevera, sinó a la comarca. A la comarca, a Torelló i a la comarca. I potser més enllà, perquè les coses neixen així, eh? O sigui, la novetat i el canvi no ens ha de venir del cel, ha de venir de realitats concretes que s'estiguin fent en llocs determinats. I no vull dir-ho en cap sentit de creure que jo preteníem no sé què. No és en un sentit, diríem, de posar-me cap galó de res. Perquè no ho haguera pas fet jo, això. Ho haguera fet tots plegats. No era pas una cosa meva. Era una cosa meva i de molts d'altres, però sobretot de molts. Llavors, jo penso que sí que, i això aprofito per dir-ho, que ho he tingut sempre molt al cap, i no ho he dit mai, això, ho dic ara per primera vegada,
que jo estava molt convençut de que allò era una llavor que anava molt lluny a nivell social. I ja està. Lògicament, clar, vaig quedar sense feina, però de seguida em van dir, home, si vols venir a treballar, pots venir a treballar amb coses a Àgora. I vaig col·laborar amb ells durant uns mesos. Al cap d'un temps també vaig anar a treballar a obrir llocs, perquè l'empresa s'estava expansionant a diferents llocs d'Espanya, diríem. Vaig treballar a la província de Girona una temporada, després vaig treballar també a València, i finalment vaig posar-me a treballar més amb les coses de creació d'un editorial. Perquè vam anar per... Com que va, després a Rani al cap d'un any i mig, o cap, no me'n recordo, poder al cap d'un any, ja va passar tot el que va passar, llavors me'n vaig anar, vam crear l'editorial Antropos. Des d'agora, bueno, els mateixos, la mateixa gent, vam crear l'editorial Antropos des de zero econòmicament, que això no s'ho creu ningú, però jo em dono la gana de dir-ho, perquè sé que és així, no teníem diners, però teníem voluntat de fer una cosa. I, home, unes quantes persones preparades hi eren, hi havia una colla de gent amb títols universitaris, amb experiència de moltes coses, i vam començar a crear l'editorial, i l'editorial ha durat fins fa poc. I sobretot, jo el que fonamentalment he anat fent durant tots aquests anys he sigut director de la revista. Vam crear l'any 1981, vam crear la revista Antropos, que en aquell moment encara es deia Boletín d'Informació, era en castellà, ha sigut sempre en castellà, perquè lògicament una revista d'aquest estil s'ha anat aguantant just a base de tota una distribució a nivell de tota Amèrica Llatina i Espanya, doncs lògicament ha sigut sempre en castellà. Però doncs aquesta revista, quasi bé des del número, em sembla, 46 o 47, bueno, i abans, ja, des del principi hi vaig treballar, però a partir del número 46 o 47 n'he sigut director 27 anys. Aquí a Catalunya, poder dels llocs menys. Sembla que nadie es profeta en su tierra, que diuen en castellà. Doncs aquí sembla que no ha tingut gaire d'això, però a nivell d'Amèrica Llatina ha sigut una cosa meravellosa, i a nivell d'Espanya en general també. I Estats Units i tot plegat. Hem tingut molta presència, molta presència. I hem fet números de la revista aquesta dedicats a grans autors, dedicats a autors... Jo he conegut gent de... sobretot del món de les lletres i del món de la biologia i d'arquitectura i coses així. He conegut gent de la més brillant d'aquests mons. O sigui, el deixar el col·legi no va ser per mi cap problema. Res més, és més, jo diria que per les persones tot pot ser possibilitador. Tot és possibilitador. El que et sembla que et desfà la vida, a la millor és la teva oportunitat. Jo diria que el del Col·legi Roca Prepera, en definitiva, va ser una oportunitat. Per tant, en un sentit, els hi recrimino moltes coses, però els hi dono les gràcies, eh? Jo dono les gràcies a tots els que em van contraditar i tot plegat, perquè, en definitiva, jo vaig continuar fent el meu camí i se'm van obrir noves portes fantàstiques. I he après molt la vida, he après molt. He après molt perquè, com us deia, en aquest nivell de director d'una revista d'aquest estil, has de pensar que ha sigut una font de coneixements impressionant, eh? Impressionant. El vincle actual amb Torelló és aquest hort, és que els germans Verdaguer hi tenen la casa i nosaltres hi continuem. Mira, sempre hem continuat venint-hi. Sempre hem continuat venint-hi, ja quan vivia la mare de l'Assumpta i dels germans, bueno, sempre hem continuat venint a passar els estius, perquè nosaltres... Mira, això és una cosa que no sé si l'hauria de dir, però també la puc dir. Nosaltres hem sobreviscut sempre. I en alguns moments hem sobreviscut amb moltes dificultats. Llavors nosaltres venir a passar les vacances aquí, doncs era la manera de no gastar res, perquè no teníem res per gastar, perquè no teníem cèntims. És molt senzill d'explicar.